Hola, bona tarda, benvinguts un dia més a la Furgo, avui des d'un espai emblemàtic de Tarragona, el Teatre Metropol, i superben acompanyada del Javier García Puerto, que és el director artístic del REC, perquè aquest dimecres s'inaugura el Festival REC 2023, que de fet coincideix amb la 23a edició. Quines expectatives per a aquesta inauguració que està a tocar? Doncs mira, d'entrada, hola, què tal? D'entrada, inaugurem ara amb una pel·lícula que serà així una de les pel·lis espanyoles de la temporada i que la podem presentar en preestrena perquè arriba als cinemes aquest mateix divendres, als cinemes de tota Espanya, i bueno, poder presentar-la aquí en exclusiva a Catalunya, doncs és com fa goig aquí a Tarragona i omplim Metropol. I a partir d'aquí, doncs, que el públic ens acompanyi a descobrir els nous talents del món i descobrir quines seran les pel·lícules que faran furor els pròxims mesos, que sempre intentem descobrir alguna perla, alguna coseta que quedarà al cor dels espectadors. I bueno, tenim diverses expectatives perquè això, estar al Metropol per a nosaltres és un privilegi. També el dia 25 de novembre per celebrar el dia tan especial que és, no? El dia contra la violència envers les dones. Hem fet una programació especial amb la qual esperem gaudir del Tarragona, és l'únic dia que anem al Teatre Tarragona. I també estrenem una pantalla nova que és subratllant el nostre interès pel patrimoni de la ciutat i per mostrar a la gent que ens visiti que aquesta ciutat està plena d'història, anem a espais emblemàtics patrimonials, no? I enguany anirem a l'Alquimista a fer una sèrie de projeccions especials allí. Així que ja veus quines expectatives d'espais, de llocs, de dies especials, de convidats, o sigui que sí, hi ha moltes coses. De fet, anem a pams perquè, com comentava, el REC són moltíssimes coses. 5 dies del 22 al 26 de novembre, superintensos, plens de cinema, i comencem potser parlant per la fase concurs, que és aquesta òpera prima. De què tracta i què podrem veure? Quines pel·lícules tindrem? Sí, la competició internacional Òpera Prima és una mostra del talent emergent del cinema de tot el món. Gairebé sempre hi ha preeminència de títols europeus, perquè és una mica el que tenim més a prop, però enguany podem tenir títols també tan llunyans com Mèxic, amb una pel·lícula brutal que defineix com és l'exèrcit del país des de dins, com la seva brutalitat i corrupció, a d'altres cinematografies com Taiwan, que presentem una pel·lícula de cinema negre molt cool i molt a l'estil estètic de mestres asiàtics com en Wong Kar-wai, per exemple, que es diu Love is a Gun, és a dir, el títol L'amor és una pistola, l'amor és una arma, que ja parla molt de com va la pel·lícula, o d'altres cinematografies que potser mai relacionaríem amb el fet de fer cine, com és Sudan, no? D'allà presentem Goodbye Julia, Adeu Julia, que és una pel·lícula que ens parla de dues dones vivint el conflicte que va acabar separant el país en dos meitats, no? En Sudan del Nord, en Sudan del Sud, i que precisament ara està molt d'actualitat perquè ha tornat a esclatar la guerra civil allà, des de l'abril, i llavors ens dona una mica les claus de què està passant amb aquell país africà. Llavors, nosaltres el que fem és des de l'espectador que vegi diverses pel·lícules tindrà un panorama de què estan dient les noves veus i de com es fa cine avui dia, no? A nosaltres ens agrada dir que des de les obres de l'avui parlem del cinema del futur, perquè són directors, directores joves que estan aportant per primer cop la seva visió i que segurament continuaran treballant en el món del cinema i estan una mica perfilant com seran les pel·lícules del futur. De fet, parlant de pel·lícules del futur, tenim una pel·lícula molt peculiar, que la passarem el dissabte dia 25, que, en la qual els espectadors podran decidir què fan els seus personatges. No és exactament com un videojoc, però sí que en algun moment donat de la pel·lícula donarem l'opció d'escollir quin camí han de prendre els seus protagonistes. I és una pel·lícula interactiva, es diu Els límits del consentiment, The Limits of Consent, i és una pel·lícula que ens ve d'Estònia, un dels països més avançats a nivell digital d'Europa i del món, i bueno, han fet aquesta proposta i qui no hagi anat mai a una pel·lícula interactiva, doncs aquesta és la seva oportunitat.
Perquè quin és el tipus d'espectador que ve al REC? Són persones molt cinèfiles? És el públic general? Depèn? Doncs a veure, tenim un core, un grup com molt de fans molt potents que sí que estan esperant cada any el REC, que es compren l'abonament a cegues que fem abans d'anunciar la programació, se'l compren ja quan, pues això, un mes abans del festival, i que venen doncs cada dia a diverses pel·lícules. I després sí que hi ha un públic que potser, tot i estar a la ciutat fa més de 20 anys, que potser l'acaba de descobrir o està estudiant aquí i li han dit que és un dels festivals de la temporada, i llavors ens visita per primer cop, i això sí que és un mix molt maco de públic ja molt consolidat i molt habitual, que fins i tot va formant el nou que va venint, etc. No? Últimament tenim molta demanda de públic molt més jove. De fet, això ens ha fet que enguany hem fet una activitat molt xula que es diu Gen Rec, que és com anar incorporant aquestes persones més joves que volien formar part del festival. I d'una banda hem fet un petit programa de formació per a joves programadors, i després de fer-los en això com unes jornades i així, col·laboren en la programació del festival i han escollit diverses pel·lícules dins de tot el programa del REC. Per exemple, la pel·lícula de dijous a les 8 de Sweet East l'han escollit els joves programadors, i després, per exemple, hem ampliat el cupo del jurat jove, que sempre eren 3 persones, i enguany l'hem ampliat a 15, perquè creixia la demanda, cada vegada hi havia més gent que volia formar part, i bueno, estem estudiant de si podem ampliar-ho a més, però sí, que és una barreja molt xula entre públic de la ciutat interessat culturalment i públic que vol provar i fer coses que passen a la ciutat. Després també tenim visitants externs que ja sí que són cinèfils d'altres ciutats que no et volen perdre aquest esdeveniment. I comentàvem abans, no, que el REC té diferents vessants, no? Hem parlat de l'òpera prima, que és la fase de concurs, però també tenim, per exemple, el primer test o les projeccions vermut, no? Sí. La sessió vermut és una de les sessions més populars, potser, del festival, perquè encetem un horari que no és habitual al cinema, que és el migdia, o sigui, l'hora del vermut, i justament per aprofitar aquest horari, en acabat, convidem a un vermut a tot el públic assistent. També són sessions en les que presentem pel·lícules fora de concurs, pel·lícules d'actualitat, algunes de les pel·lícules més destacades de la temporada que potser no han arribat a Tarragona, perquè pues, tenim un cert dèficit en cert tipus de cinematografia, i gairebé sempre ens acompanya els protagonistes o les creadores darrere d'aquestes pel·lícules. Llavors, doncs, és una manera de, més enllà de que després fem un col·loqui amb les creadores i tal, al fer el vermut, aquelles persones que són una mica més tímides i que potser no han volgut preguntar res, es poden apropar a les creadores, xerrar amb elles, tal, tot això. Llavors, doncs presentarem enguany una pel·lícula, un thriller molt potent, que ha sigut una de les sorpreses espanyoles de la temporada, com Upon Entry, La llegada, que és això, és una pel·lícula molt dialèctica, molt amb un ritme molt potent, d'una parella que viatja als Estats Units però els paren a la duana. Llavors, a partir d'aquí comença aquest debat, no? Té dues cares molt conegudes, com el Amant i la Bruna Cusí, i ja és una pel·lícula que t'enganxa des dels primers planos, pràcticament. També tenim una de les sorpreses catalanes de la temporada, La imatge permanent, de Laura Ferrés. És una pel·lícula molt controvertida, una proposta molt especial que subverteix totes les normes del realisme clàssic, no? Parla de classisme, però no des del realisme habitual, i va ser seleccionada al prestigiós Festival de Locarno i va guanyar l'Espiga d'Or al Festival de Valladolid. De fet, ha sigut la primera pel·lícula parlada en català de la història a guanyar al Festival de Valladolid, i ja està sent com un dels xocs així a nivell català de la temporada. Tindrem a la Laura Ferrés també amb nosaltres, així com amb La llegada tenim també els seus directors. I les sessions vermuts acaben amb Glòria, que és una pel·lícula xilena, que la pel·lícula de Sebastián Lelio, que poc després va fer Una mujer fantàstica, que li va fer guanyar l'Oscar, i és una pel·lícula que va canviar una mica les normes del joc respecte al cinema latinoamericà i a la presència de la dona en el cinema, no? És una dona empoderada que arriba a la maduresa i que decideix què fer amb la seva vida. Aquesta pel·lícula, com dic, a nivell de mercat i d'indústria va posicionar molt bé el cinema latinoamericà. Després va guanyar l'Oscar aquest director, ara dirigeix pel·lícules per a grans majors estadounidenques, i també va fer que Netflix s'interessés per a aquestes cinematografies, entre d'altres companyies. I tindrem el plaer de tenir la seva actriu protagonista, Paulina García, un referent
dels escenaris i de les pantalles a Latinoamèrica i a Europa també, aquí amb nosaltres, per aquesta projecció tan especial dels 10 anys de glòria, i bueno, també una projecció que era molt coneguda a Amèrica, però la va posar al mapa també del món, perquè va guanyar el premi a millor interpretació femenina quan la pel·lícula es va estrenar a Berlín. Llavors serà una projecció ben especial. I breument, el tema del primer test, és una manera de que joves o films en fase de postproducció puguin rebre ajuda, no? Totalment, sí. És una coseta que potser al públic se li queda una mica més fora del seu abast, perquè és com la plataforma industrial de professionals del REC. I el que fem dins d'aquest REC Lab, sobretot amb el primer test, que és les pel·lícules en fase de postproducció, són això, pel·lícules que s'estan acabant de muntar, que encara han de prendre decisions i veure cap a on va la pel·li, i les confrontem, les projectem a una sèrie d'experts internacionals que venen de festivals de tot el món, són distribuïdors de tot el món, caps d'institucions, etc., i fan una valoració, fan un debat amb els seus creadors per veure quins són els camins possibles per a aquesta pel·lícula. I, clar, aquesta serà la desena edició d'aquest laboratori, s'ha anat consolidant amb els anys i han passat pel·lícules tan potents com fa molts anys Estiu 93, de la Carla Simón, que va passar per les mans dels experts, o l'any passat 20.000 espècies d'abejas, que ha sigut una de les pel·lis espanyoles de la temporada i que es va estrenar també a Berlín, va guanyar a Màlaga, ja veurem què passa amb els Goya, però és una de les favorites, que, per posar un exemple concret, va arribar aquí, que ja pensaven que ja estava la pel·lícula tancada, etc., ja estava llesta per enviar-la a festivals, i va acabar sortint del REC amb 6 minuts menys. També perquè un dels premis que va guanyar va ser una qüestió molt especial, que és potser la manera d'obrir aquest laboratori professional al públic tarragoní. Va ser el 20.000 espècies d'abejas, va ser el protagonista de l'screening test. El screening test és això, és una prova, és una projecció de prova oberta al públic. Fem una crida al públic d'una manera molt especial. Vols guardar un secret? Perquè el públic pot accedir a aquesta projecció, però sense saber el títol de la pel·lícula, la sinopsi de què va la pel·li, el pòster, cap foto, perquè és una pel·li verge que encara no s'ha vist i és una projecció secreta. Han de signar també un conveni conforme No diran res, i l'any passat la pel·lícula que va guanyar aquest premi va ser 20.000 espècies d'abejas, i el públic després entaula un debat aproximadament una hora amb la directora, la productora de la pel·li, per veure què els ha agradat més i què els ha agradat menys, què funciona més, etc. Doncs aquest debat i després d'això, el resultat final va ser que just 2 mesos després la pel·lícula s'estrenava al Festival de Berlín amb 6 minuts menys de com s'havia projectat aquí a Tarragona, i també el privilegi de que hi ha una seixantena de tarragonins que poden dir que van veure la pel·li abans de la seva estrena mundial. Doncs ja ho sabeu, des d'aquest dimecres i fins diumenge, la 23a edició del Festival REC a Tarragona. I fins aquí, des d'aquest espai com és el Teatre Metropol, moltíssimes gràcies al seu director artístic, Javier García Puredo, i ens veiem a la propera Furgó. Adeu!